tanta més gent. No paga! Mas no paga! Mas no paga! Venim a presentar una pluja d'instàncies que simbolitzen l'aturada de les nostres activitats, dels nostres projectes i programes en països del sud o projectes sobre drets humans i pau a Catalunya, perquè els impagaments de la Generalitat, el deute que té amb les organitzacions, ens està ofegant. Estem procedint a aplicar-nos EROS massivament i el que estem reivindicant, d'una banda, és el desmantellament de la cooperació catalana pública, una cooperació en la que creiem que ha de fer Catalunya, perquè Catalunya no és una casa tancada, està en un món amb problemes, creiem molt en la feina que fem i reivindiquem que la crisi no pot ser una excusa perquè hi hagi una retallada del 81% de la cooperació catalana. Hem tingut un procés en el que se'ns ha dit us pagarem, tireu de les reserves. La major part de les ONGs teníem una situació financera favorable, tenien reserves, les hem anat desgastant i per no aturar els projectes que teníem encesos a diferents àmbits, en el nord i en el sud, temes de sensibilització, projectes de desenvolupament a països empobrits, a l'Àfrica, a Amèrica Llatina, i ha arribat un punt que, com que la interlocució no és vàlida amb la direcció general, estem demanant una interlocució molt més alta, sigui amb el conseller Mascollell, amb el Quico Homs o amb el propi president Mas, perquè això s'ha d'arreglar d'una vegada. Vaticinem una mena de gran extinció de les ONGs. Per això parlem d'irresponsabilitat del govern i d'una voluntat de carregar-se. A nivell de xifres, les ONGs que estan afectades per impagaments oscil·len entre 50 i 70, de les quals la major part se'ls deu tot el que va fer executar durant el 2010, i d'aquest 2011 ja es deuen 5 milions d'euros. I per tant són el 80, 60 o 80 milions. D'aquestes, 40 o 50 tenen greus problemes de subsistència amb aquest impagament. Amb aquesta situació hi ha dos programes ja començats, amb activitats començades, amb compromisos amb ministeris de salut de dos països establerts i en marxa, que podrien quedar penjats per falta de líquid, per no poder continuar pagant les activitats, i un projecte que no ha pogut començar perquè no han cobrat, aquest a Moçambic. No hi ha pa, per tant, ets omissos! No hi ha pa! El que volem fer és visibilitzar el problema de les entitats. Després d'aquests dos anys que hi ha hagut aquestes retallades, hem fet molt intens de diàleg, hem estat parlant, hem estat tocant diferents persones a nivell de poder arribar a algun acord, veure alguna solució, sobretot també pel tema dels impagaments que ara es preveuen, però no ha portat a cap termini, a cap solució, i llavors per això volem visibilitzar d'una manera clara la problemàtica que tenim. Que realment el que estem demanant és una solució, saber els terminis dels pagaments, no tan sols ja per les entitats d'aquí, sinó sobretot per les entitats del sud, per tots els projectes que estan endavant, que són projectes que s'han d'aturar perquè les entitats estan en un moment de manca de liquiditat total per poder correspondre als projectes que hem començat.